com a bebè. Ara ho està menjant. Plàncton. No són peixets petits, és superxulo. Però és que ara no... Has ficat aquí dins i ara no surt. Pues sacseja. No, No, pobreta. Quantes tallarines vives teniu? 4. I les gambetes aquelles, quantes hi havia? Un parell o 3? Sí, 3 o 4. Aquí, no? Això és un cuc, no? Sí, No sé què és. Anda, on està bueno, Mira. És que, perdona, penseu que les algues que floten i les restes de Cimodocea nodosa que flota sempre conté petits individus, ous, o també poden proporcionar refugi a petits animals. Vale? Per exemple, les tortugues, quan són petites i acaben de néixer i van al mar, una petxina. els seus primers anys de vida van a una bassa Tenim minipeixos. d'algues flotants. flotants. Sí, que les algues, quan les trobeu a la platja, que sapigueu que són bones, vale, per la natura i ens està indicant com està la natura, que en aquest cas està bé. Aquí. ¿Dónde està? Aquí hi ha una cosa aquí. No, no està. A veure, intentem fer una ampliació És que era d'aquesta... superxulo. A veure, agafa el... A veure si durarà. Podria ser, com es diu... No, a més movia la cua així cap a dins. Els cavallets de mar també s'amaguen a les algues flotants per viatjar. A veure... No, no hi és. Però mira, Ai, quina ràbia, pues estaven nedant per aquí. Sí, és que era superraro. Superxulo. Bueno, a veure si el trobeu. Si torna a sortir Martín ens avises. De moment Ai, perdó. tindreu de fer una comptabilització. Vale, aquí, heu trobat cucs? No, Encara no heu trobat ni cucs. uno, pero muchas pechinas vivas. Muchas pechinas vivas. Mira, aquí hay un pequeño bioindicador. Una Cimodocea nodosa. Es una... ¿Esto qué era? Marina, pero ni peixos, ni superminis. La planta marina. Vale, aquí, com ho teniu? Quantes petxines vives teniu? Una, sí, la Una que o agafé dos? jo. Una, vale. Pues, I esta? Això també. Ah, i això també, molt bé. Perfecte. Bueno, pues... mira, i després tenia aquesta, la Cimodocea nodosa. Això què és? No sé. Ah, un tros de fulla. Mira, ells ja tenen 4, vaig a veure. A veure... Que l'ha guanyat. Vols que es agafi? Toma, ensenya-li tu, que faci ella que faci una foto de les espècies vives. La Lena, sí. Vale.